Vale. Buenos días. Después del mal partido que hicisteis en Letkabelis, que ya supongo que teníais un poco la cabeza pensando en el fin de semana, ¿cómo afrontáis este compromiso contra Manresa? Bueno, ya sabemos lo que es ganar la Liga Endesa y lo que es Manresa este año. Y cada partido que ha pasado es para aprender y para intentar mejorar. Y sabemos lo que estamos jugando ahora mismo y sabemos qué tenemos que hacer para poder competir, para poder llevar la victoria en el campo de Manresa. ¿Y qué es el CUDF? ¿Eh? ¿Qué es el CUDF? Bueno, lo que podemos hacer, lo máximo que podemos hacer es escuchar al entrenador, lo que nos dice el entrenador, el plan del partido, concentración máximo y jugar baloncesto. Lo demás llegará, porque primero es intentar competir, intentar estar en el partido hasta final. Y si llevamos la victoria, si llevamos una derrota, pero estamos allí. Y seguro que si hacemos lo que dice el entrenador, es más fácil de ganar. Buenas, Musa. Buenos días. Yo te quería preguntar, evidentemente, y más en una situación así, ¿no? Lo que importa es el equipo, pero ¿qué es lo que más destacaríais o lo que más hay que tener en cuenta de Manresa de cara mañana? Bueno, Manresa sabemos cómo juega porque hemos jugado un partido contra ellos aquí, hemos visto cómo está compitiendo en Basket Champion y la Liga Endesa. Es un equipo que juega muy rápido, ¿sabes? Corren mucho, cargan mucho rebote ofensivo, entonces hay que intentar que no corren tanto, que no nos cogen muchos rebotes, y si podemos controlar esto, podemos competir con ellos. Y si compites cualquier partido, es más fácil de ganar. Us adona una mica la sensació que les seves virtuts són els nostres defectes. Jo no sé si tu també ho veus així, perquè ells, per exemple, destaquen el joc ràpid i el rebot ofensiu, que són precisament les coses que a nosaltres ens està costant més aquesta temporada. Bueno, como este partido yo no estuvo y el viaje no estuvo en el viaje, tampoco puedo decir qué sentía a mis compañeros. Entonces, este tema es difícil de poder decir algo, pero lo que te quiero decir que es que ahora mismo es Manresa, ha pasado lo de Lituania en Manresa y sabemos cómo juegan y vamos con una mentalidad diferente porque sabemos lo que estamos jugando ahora mismo en la Liga Endesa y creo que va a ser un partido diferente del otro. Buenas, Musa. Te quería preguntar yo a nivel personal un poco cómo te encuentras, ¿no? Porque no lo has pasado nada bien. Parece que poco a poco, ¿no? Estamos volviendo a ver al Musa que todos queremos ver. No sé si ya te encuentras físicamente al 100% o crees que aún te queda un poco, o no sé cómo te encuentras. Bueno, estoy bien físicamente, estoy bien. A veces somos personas, queremos hacer demasiado de lo que podemos hacer o demasiado de lo que nos toca o queremos estar ya donde estábamos y a veces esto nos perjudica, nos castiga, ¿no? Pero tenemos, ¿sabes? Estoy bien y tengo gente a mi alrededor que me dicen, estás bien, tranquila, todo llegará. Y creo que estamos este camino y seguro que estos partidos finales voy a poder ayudar al equipo más de lo que no podía hacer en el principio de la liga. Letkabelis, ya, ¿no? Todos pensarán en Manresa y me imagino que partido complicado, ¿no? Sí, és un partit a priori molt complicat, dels que saps que patiràs, perquè és un camp on és molt maco, molt divertit de jugar, però que la gent apreta moltíssim, i a més contra un equip que tots sabeu, no? Quina temporada on està fent, que bé que juguen a bàsquet, amb quina energia juguen, i sabem que serà un partit molt complicat, però que tenim moltes ganes de jugar-lo, que crec que tenim clar el que volem fer i que sabent que serà molt dur, molt difícil, molt maco, anem allà amb la intenció de fer un molt bon partit i intentar portar-nos la victòria. No descobrirem ara el Manresa perquè ja porta tota la temporada, però també s'han mostrat que no són invencibles. Llavors, per on cal incidir precisament per fer-los mal?
Bueno, jo crec que el Musa ja us ha donat un parell de claus, no? Que sabe, tothom sap que Manresa cor moltíssim, que juga molt a camp obert, que juga moltes possessions i que va en el rebot ofensiu d'una manera increïble, no? Tots els seus jugadors. Llavors aquests són dos conceptes que segur que hem d'intentar controlar. És evident, evident que agafaran rebots ofensius, és evident que marcaran punts de contraatac, però hem d'intentar reduir-los, limitar-los al màxim i intentar que quan ho aconsegueixin doncs no ens afecti massa i seguir jugant, perquè al final el partit és molt llarg i estic segur que durant fases del partit ho aconseguirem aturar una mica i a més enllà doncs, a desenvolupar el nostre joc, que nosaltres també volem jugar a bàsquet, també fem coses bé i fixar-nos en nosaltres més que en ells. Ells van durant una setmana força bona, guanyarà la pista del Madrid, classificant-se per la Champions, pels play-offs de vuitens. No sé si creus que per aquí els podem enganxar o realment la temporada que porten no els hauria d'afectar? Bueno, al final són coses que no saps mai com afecten als altres, no saps ben bé ni com t'afecten a tu quan et passen, llavors no ens podem ficar en el seu cap ni en el que faran ells. El que està clar és que hem d'estar centradíssims amb la nostra feina, amb el nostre joc, amb els nostres jugadors, pensar que és el millor que necessita el nostre equip en cadascun dels minuts del partit i fixar-nos poc en ells. Nosaltres sí que estem centrats en el nostre objectiu, sí que sabem que avui hem de treballar molt bé, que hem de fer un molt bon entrenament per arribar amb bones sensacions demà i això és el que ens preocupa ara mateix. El partit important de la setmana era el de demà. No sé si han tornat tots bé de Lituània, no sé si el David ja està per jugar o no sé una mica com sí, sí, en principi estem tots disponibles, l'únic és el Gal que encara no ha pogut entrenar amb l'equip, però la resta estem tots disponibles i demà veurem qui juga. Salvant les distàncies, el partit pot ser bastant similar al que vam veure contra el Bilbao, no? Un equip que arriba amb molt bona ratxa, amb molt bona dinàmica, practicant un joc molt maco de veure. Jo no sé si el pla de partit també passa una miqueta per aquí, en el sentit d'intentar agafar-vos el partit als màxims de minuts possibles i en un final més o menys parell doncs que pugui caure la balança per aquí. Sí, al final nosaltres sempre l'objectiu és estar el millor possible el màxim de minuts possibles durant el partit, no? Intentar no baixar mai la concentració, la intensitat, el saber què has de fer en cada moment. Aquí tenim un factor afegit que no ens ajuda, que és que en lloc de jugar a la bombonera juguem al Nou Congost, no? I que és similar però molt però al revés, no? Llavors amb això no hi podem comptar gaire, crec que sí que hi haurà algun aficionat que ens vindrà a donar un cop de mà, però més enllà d'això ens hem d'abstreure, no? I nosaltres hem de fer el que et deia, estar super concentrats. Amb el Bilbao vam ser molt sòlids, molt intensos durant moltes fases del partit i és el que hem d'intentar repetir. Segur que si fas això al final tens més opcions de guanyar que si fas un partit on et desconcentres, on perds l'atenció diverses vegades, on jugadors no estan donant el seu màxim, no? Jo crec que l'equip, com us vaig dir fa una setmana, està molt conscienciat, els jugadors han fet un pas endavant en aquest sentit i jo crec que anirem allà sabent el que hem de fer i que ho posarem a la pràctica de ben segur ben fet.